En ple segle XXI, una espècie invasora causant de diverses malalties mortals amenaça la seguretat dels habitants de la comarca del Bages. Ens trobem enfront d'una societat desinformada, que no sap com actuar al respecte i molt menys com protegir-se. És aquest el motiu per al qual hem decidit actuar amb la creació de la següent eina. PICAT, el valor de salvar vides per mitjà del coneixement i la conscienciació. Una aplicació gratuïta i a l'abast de tothom que aporta dades sobre els aspectes claus referents tant a l'espècie invasora com a la malaltia en qüestió. Però quina és la diferència entre buscar la informació directament a internet? Bé, resulta que PICAT presenta més possibilitats, com les mesures preventives que pots adoptar, recomanacions per als viatgers, un mapa interactiu on es mostra quines són les zones de la comarca amb un elevat risc de contagi, qüestionaris per saber si podries estar infectat, un xat on els usuaris podran comunicar-se entre ells i compartir informació o consells, inclús el contacte de diferents institucions sanitàries on podràs acudir en cas de ser necessari. És important mencionar que el nostre equip està constantment treballant per actualitzar una base de dades creada a partir de les respostes que ens ofereixen els usuaris a l'omplir el qüestionari. Una gran font d'informació que pot ajudar a diferents institucions, com són els centres de recerca, a trobar una solució. Per tant, pregunta't a tu mateix, estàs disposat a ajudar-nos a aturar aquesta situació?